Doncs dèiem que les xiques són de ciències, 25 científiques que canviaron el mundo. Què tal, com estem? Irene, Sergio, hola. Què tal? Gràcies per ser el Mestres 24. Ells són els autors d'aquest llibre, un llibre de divulgació amb il·lustracions de Núria Aparicio, que aquí el tenen. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Volíem aprofitar el vostre pas avui pel nostre plató per explicar l'existència del vostre llibre i, de retruc, conèixer alguns d'aquestes científiques. Els orígens d'aquest llibre el podem trobar en un llibre anterior, Les xiques són guerreres, 26 rebeldes que transformaron el mundo. De fet, podríem dir que és la continuació, perquè les 25 científiques d'aquest darrer llibre també són guerreres, no? Clar, quan llegeixes les històries, sobretot quan són històries, quan hi ha noms que ens sonen més que altres, tant el primer llibre com el segon, però quan et poses a investigar veus que realment van lluitar molt més del que ens pensàvem. Perdona, diries, si ja surts al carrer i dius un nom, la gent dirà Curí, no? Clar, quan dius una científica, sí, no? Però moltes vegades el que diu el Sergio sempre és que quan penses en un científic, quan li dius a la persona pensa en un científic, la imatge que et ve al cap és un home amb bata blanca, amb cabells blancs. Això és el professor Franz de Copenhague. Una mica, no? Quan llegim el TVO, no? Però, en canvi, la història, no sé si heu hagut de gratar molt, Sergio, està plena de dones. Sí, però realmente están muy ocultas y hay que buscar mucho. Y, como decía Irene, hay una especie de estereotipo muy fuerte sobre que la ciencia es algo masculino. De hecho, hasta que el cerebro está diseñado casi específicamente el de los hombres para las ciencias y el de las mujeres para las emociones y la sensibilidad. Y realmente esto es lo que parece en apariencia, porque tú haces un test, por ejemplo, de matemáticas de hombres y mujeres y las mujeres normalmente sacan peores notas, ¿no? Pero, sin embargo, ¿quién sacaba con los nodos? Las mujeres. Las mujeres. Sin embargo, si haces un test sin sesgo sexual, es decir, no estás evaluando las capacidades de ambos sexos, sino, por ejemplo, haces un test de matemáticas que involucre, yo qué sé, algo tipo la economía doméstica, que estereotípicamente es algo más femenino, entonces las mujeres resulta que son tan solventes como los hombres en matemáticas. Es decir, que al final estamos un poco lo que los psicólogos dicen el efecto Pigmalión, ¿no? La profecía autocumplida de que, como creemos en general que las mujeres no están preparadas para la ciencia, las mujeres también se lo han creído y no se esfuerzan tanto en conseguirlo y se autoboicotean de algún modo, ¿no? Pero es mentira. Es mentira. Entonces, intentamos con este libro al menos inspirar a, sobre todo a las nuevas generaciones de niñas, a que se atrevan a probar con matemàtiques, neurociència, tot tipus de matèries, amb exemples clars. Repassem alguns d'aquests exemples. Agnòdice, que és la primera que heu rescatat de l'oblit, la primera metgessa de la història, era? Sí, és la primera, i és que no me'n recordo ni del segle, però el quart abans de Crist. I de tant va dir el segon. El quart. Me n'eren de dos. Doncs sí, es diu... La història d'Agnòdice és una mica... Terres movedisses perquè... La mitologia i... Clar, s'ha perdut, quan es va cremar la Biblioteca d'Alexandria, per començar, no? Llavors s'ha perdut molts papers i no se sap ben bé si és una fàbula o no. És una llegenda, no? Una llegenda, però va ser la primera dona metge, la primera dona que va ajudar, començava a ajudar ginecòloga, podríem dir, perquè entre matrona, que va ajudar, es va fer molt famós a Atenes, doncs perquè les dones van començar a voler... Ella es va haver de disfressar d'home per poder estudiar i per poder practicar. Però, clar, de cop totes les dones volien visitar-se amb ella, perquè era algú que les entenia. I al final es va acabar descobrint. Els maridos estaven molt celosos, de hecho. Henrietta Leavitt, una altra dona rellevant a les ciències, l'astròloga del segle XIX, astrònoma que va descobrir el mètode per mesurar la distància amb les estrelles, no? Bueno, el tema de les astrònomes realment és fascinant, perquè hay tantas astrónomas que no han pasado a la historia a pesar de todo lo que han hecho. Este es un ejemplo, por ejemplo. Pero también está Lucretia Herschel, que es hermana de William Herschel. Todos conocemos, bueno, al menos los científicos en general, conocen a William Herschel, pero no su hermana, que era una chica que siempre lo estuvo ayudando con el laboratorio, pero también hizo muchos descubrimientos, como incluso el primer cometa identificado, ¿no? Clar, l'Henrietta, amb les seves investigacions, jo he de dir,
sóc una persona de lletres, el meu cervell no està preparat per jo som un resto, però l'Henrietta va descobrir un mètode, es va donar compte que podia calcular la distància, llavors això ens va portar, de les estrelles, perdó, i això ens va portar a donar-nos compte, entre altres coses, que no estàvem sols, no és que no estiguéssim sols en l'univers, doncs que hi havia vida més enllà de la Via Làctea. Però sembla que la presentació del seu descobriment va haver de ser signada pel seu cap per poder ser publicada, un home. Esto es lo habitual, de hecho. Suele pasar bastante y bueno, es que parece que es una cosa que hemos superado, pero está el ejemplo de Tim Hunt, que es un premio Nobel del año 2001, que hace muy poco, creo que en 2005, dijo que trabajar con mujeres básicamente te llevaba a tres condiciones. Una, que tú te enamores de ellas, que ellas se enamoren de ti, o que si las criticas se pongan a llorar. Esto lo ha dicho un premio Nobel de medicina en 2005. Imagina. O sea que todavía hay mucho camino por recorrer. Mileva Maric, una física que és paradigmàtic d'una època, va ser la primera esposa d'Albert Einstein i va viure a la seva ombra, no? Va ser un estudiant igual de brillant que ell, però no va poder obtenir el doctorat. A mi la història de la Mileva és de les que més m'ha sorprès, no? Doncs perquè no... Evidentment, Albert Einstein és un dels científics que ens venen al cap, el que deies tu, no? Marie Curie i Albert Einstein. Doncs, a través de papers que han trobat, escrits entre ells, se n'han adonat que treballaven junts, perquè parlaven sempre de les nostres investigacions, de la nostra feina, i, de fet, al final s'ha anat estirant de la corda, ells estudiaven junts, ho van fer tots junts... Podem dir que és la mare de la teoria de la relativitat, en certa manera? Bueno, diuen que hi ha moltes peces de la teoria de la relativitat que han trobat treballs d'ella, de la universitat, que podien estar inspirats, no? Descobrim un altre nom, Margaret Sanger, que uneix la ciència i un incipient activisme feminista com a lluitadora per les dones perquè tinguessin els seus propis drets reproductius. Potser aquí enllaça amb la primera. Estem parlant de finals del segle XIX. Clar, a mi el que em va passar amb la Margaret Sanger és que vaig haver de tallar molt, perquè és un llibre per nenes i em vaig adonar que havíem escrit pàgines i pàgines i pàgines. La Margaret és la... et diria fundadora, una dels cervells darrere de Planned Parenthood, que està molt en boca de la gent als Estats Units, que és el primer centre i la primera organització que ajudava a la planificació de familiars. No només, això no vol dir, òbviament, aborts i avortaments i coses, sinó educació, amb mètodes anticonceptius, cura de la dona i... Ser detinguda, no? Bueno, clar, perquè imagina't, una persona cada cop és la primera que, a més, es dedicava a repartir pamfletos per tot arreu. Va exiliar un temps a Europa, no?, abans d'anar a la presó. I a Europa va conèixer gent, i va conèixer fundadors de la seva causa, participants de la seva causa i metges que ella va ajudar a donar veu per crear les primeres anticonceptius per... Una altra, Emmy Noether, és la matemàtica més important de la història, la presenteu, Sergio? Bueno, esto es un ejemplo paradigmático, ¿no?, de lo que decíamos antes, que las matemáticas parece que no puedan existir, que en las matemáticas, de hecho, hoy en día, todavía el 30% solamente de las mujeres se inscriben en carreras de matemáticas, el 70% son hombres todavía. Por este sesgo, ¿no?, estereotípico de que las mujeres no están preparadas para los números, ¿no? Y este es un ejemplo más de que esto no es cierto. Ella és alemanya, va néixer a finals del segle XIX en una família de matemàtics, però justament això que hem apuntat, que les lleis de l'època no permetien a les dones accedir a estudis superiors, no? Però, bueno, al final ella es va fixar molt en que havia de fer-ho i... I dona nom a un teorema, el teorema... Bueno, clar, el teorema Noether, al final es va realment fer molt famosa dintre... És la dona més important en matemàtiques, com tu dius. Ella es va... Com dieu vosaltres, perquè això ho hem tret del llibre. No, bueno... Ara, com tu m'has donat peu a dir... Einstein també ho va dir, potser, no? Bueno, clar, és que realment... No necessitem això, jo ho diem al llibre, no necessitem que un home digui que una dona era molt important, però clar, quan una dona no ha passat a la història, com és ella, però tots els matemàtics més importants de la història diuen que ella era la més important, probablement anem pel bon camí. Hace poco falleció la primera mujer que ganó la Medalla Fields, por ejemplo, que es un poco el premio Nobel de las matemáticas. La última noia del llibre. Sí, l'última del llibre. Una altra, Inge Lehmann, una sismòloga que va descobrir de què estava format el nucli de la Terra.
d'entrada va estudiar alhora les carreres de matemàtiques, física i química, no? Una crac, directament. Va rebre l'encàrrec de muntar una xarxa d'observatoris sísmics a Dinamarca i Groenlàndia, i va ser arran d'un terratrèmol produït a Nova Zelanda l'any 29 que se li va encendre la bombeta. Sí, perquè ella volia saber què hi havia al centre de la Terra, no en plan Julio Verne, sinó de veritat, i realment ella va començar a pensar que algú tenia que veure amb els terratrèmols. I llavors, investigant el que tu dius, va arribar a descobrir que el centre de la Terra era un nucli sòlid, que estava supercalent, que era del tamany de la Lluna. Va dedicar la seva vida... Y cuestionó a Julio Verne, como bien dices. Sí. Bueno, porque claro, es que... Porque él se ha inventado que la Tierra hueca... Y claro, es que además yo, ahora lo digo como si fuese broma, sí, pero claro, es que la gente evidentemente pensaba... Una teoría de pasajes subterráneos. Claro, claro, la gente realmente pensaba que al centro de la Tierra a lo mejor ya había un palo umpas, sí, cuinant chocolate, no sé. Directamente, ¿no? Grace Hopper, que es la matemática en aquest cas que va aprendre a comunicarse amb els ordinadors, creant un llenguatge informàtic revolucionario, el COBOL. El COBOL. Bueno, esta historia es muy interesante porque no solamente es la historia de una informática que intentó crear un idioma. No, para... no, intentó, ¿no? Bueno, y lo hizo, en efecto, a pesar de que ya no están de esto. Bueno, sino que además su vida personal es un ejemplo de libertad a todos los niveles. De hecho, decían que tenía una personalidad muy fuerte, que se acostaba un poco con todos los hombres que podía. O sea, era bastante libertina en muchos sentidos. Militar. Militar. Era teniente Hopper. Va ser la primera persona, perquè ens fes una idea, per donar ordres a les màquines, s'havien d'escriure papers i papers de zeros i uns, i ella sempre diu que com ella era tan vaga, es va inventar COBOL per poder donar ordres ràpides. Més fàcil, no? I sembla ser que fins a la seva jubilació el seu despatx va estar presidit per una bandera pirata. Jo crec que avisava aquell que entrés per la porta del que es podia trobar. Que era un espai lliure. Rita Levi Montalcini, neuròloga, a qui li devem el descobriment del factor del creixement nerviós del cervell. Ella va patir una doble discriminació per ser dona i jueva a l'època de Mussolini. Clar, amb moltes històries et trobes que, sobretot, tota la gent que va viure aquests períodes de guerres a Europa, sobretot, van tenir aquest tipus de problemes com la Rita, però és una dona que no va parar, evidentment la van treure de la seva feina, es va haver d'amagar, i ella què va fer? Doncs seguir investigant, es va fer un mini laboratori a casa i va seguir fins que va trobar, era una neuròloga, això que investigava. Sí que és cert que Montalcini... Dentro de lo que cabe es un personaje bastante conocido y bastante querido por la comunidad científica, ¿no? O sea, podríamos decir que casi es la científica más conocida, digamos, vox populi del libro, ¿no? Pero bueno, necesitaba estar también. Sí, va trobar curació a malalties, vaja, amb els progressos que es fan cap al Parkinson i l'Alzheimer, que s'hagin curat. Maria Teresa Toral, que és espanyola, té quatre condicions: dona, científica, artista i antifranquista. Va estudiar farmàcia i química, podríem dir que era una màquina total al laboratori, va determinar amb precisió els pesos moleculars i atòmics, i la Guerra Civil, com tantes coses, va troncar la seva carrera. L'any 45 va ser jutjada sota amenaça de pena de mort, i per acompanyar-la al judici es va desplaçar a l'estat espanyol la Premi Nobel, la filla de la Premi Nobel i Química, vaja, no, la Premi Nobel i Química, Irene Joliot Curie, filla de Marie Curie, perdó. Clar, Marie Curie era la ídola de Maria Teresa Toral, i clar, és que el que dèiem de la Rita, ella va viure a Mussolini, doncs a la Maria Teresa li va tocar viure a l'època de Franco, a més ella, no per les seves investigacions, sinó perquè a més ella era una persona molt d'esquerres i molt lluitadora, i creava grups de subterfugiats, i també la van detenir, va estar a la presó. I acabem amb Margaret Hamilton, que és, si podem dir que l'home va trepitjar la Lluna, va ser gràcies a Margaret Hamilton, creadora del codi de software que va permetre el viatge. En fi, no les hem volgut fer totes, però déu-n'hi-do, només perquè sigui un mostrari d'aquestes xiques són de ciències, 25 científiques que canviaron el mundo. Moltes gràcies pel vostre esforç, Sergio, Irene, gràcies per l'esforç divulgatiu i per, en fi, obrir no només a les nenes, sinó als nens, als pares i als avis i a tothom, el pes i la veritat de totes aquestes dones ocultes. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per haver sigut avui el Mestres 24. Encarem la recta final del programa, fem una pausa i tornem.